Namasté. M'han dit que... Hi ha algunes tensions al vestidor del Barça. Però no patiu, perquè per això es va inventar... el ioga. Bé, per això i per treure els quartos als urbanites. Comencem? Sí, venga, empecemos. I tu, Neymar, si te canses, avisa, que tengo a Auro en la banda preparado para ocupar tu colchoneta. Pues a mí ya me estás calentando con tantos cambios, Luchito. ¿Qué dices, Mickey Mouse? ¿Qué dices? ¿Qué dices? ¡Que te voy a meter una...! Nois, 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 relax. Pel ioga cal serenitat d'esperit, relaxació tàntrica i, sobretot, creure's qualsevol merda que soni oriental. Si no, no funciona. Començarem amb unes asanes ben senzilles. La salutació al sol. Pero levantando la mano y cantando aquello de cara... No. La salutació al sol es fa col·locant els palmells de la mà junt, tirant el cos enrere i anar a tocar-nos les puntes dels dits. Però quédate, si se ha tirado. Estupendo. Posem els braços en creu. I anem a buscar la postura del gos que mira cap amunt. Ara posem la postura del gos que mira cap avall. Hòstia! Molt bé. I ara anem a fer la postura del gos que es llepa els genitals. Molt bé. I ara farem la granota que sembla que caga, però no. Bájate! Però si esteu fent la posició del gos que es baralla amb un altre, us surt la mar de bé, us surt de conya! Molt bé! Molt bé! Molt bé! Ei, vosaltres heu fet ioga abans, oi, punyeteros? A cara ja us sentiu... més... relaxats. Pues la verdad es que sí. Ah! No hi ha com una bona sessió de ioga per alleugerir les tensions de cada dia. Per això és una disciplina mil·lenària.